És la celebració a Maó del recent Dia de l'Orgull LGTBI, on es va pintar un banc amb els colors de l'Arc de Sant Martí. El seu atac dies després va provocar una mobilització ciutadana i es pintaren bancs a altres municipis, com aquesta Ferreries i també a Ciutadella. Ara Vox també demana poder pintar bancs, però amb la bandera espanyola, als municipis de Menorca. Com s'esquerra patrimonialitza l'espai públic i, per tant, ja que tots haurien de tenir els mateixos drets, nosaltres entenem, i per això fem la proposta de pintar un banc a cada municipi amb la bandera espanyola, entenem que tots han de tenir dret també a pintar bancs. La Vallesa des Migjorn és l'única que fins ara ha contestat a Vox. No en vol cap de banc pintat i per cap motiu. Ja es va negar a pintar-ne un amb els colors de l'Arc de Sant Martí i ara denegaran la petició de Vox. El mobiliari urbà no està per pintar-lo. Ni d'una cosa ni d'una altra. O sigui, van decidir que no se podia pintar ni un banc d'un color ni la bandera espanyola a l'altre. Em sembla que aquí es Migjorn no és un poble petit, se van viure tots junts amb molt de respecte. L'Ajuntament d'Es Migjorn diu que volen conservar tots els bancs tal qual, al natural.